i són les més importants. La primera que va construir va ser la de Sant Joan de Caselles. Després, per no fer despreciar cap parròquia, va dedicar el seu temps lliure a aixecar a escala, però igual que ho van fer els mestres romànics, altres 6 esglésies del país. Així, a la llacuna també s'hi poden veure aquests dies les reproduccions de Santa Coloma, Sant Cerni de Nagol, Sant Romà de les Bons, Sant Martí de la Cortinada, Sant Miquel d'Engolastès i Sant Cristòfol d'Anyós. Josep Babot, canillenc de 80 anys, ha dedicat 3 anys a aquest pacient entreteniment, recollint els materials a la vora dels temples, tallant a mà cada pedra, fent portes i ferros a mida i observant tots els detalls per no deixar-se res. Hasta de deixar mig centímetre d'espessor, ja després que no sigui quadrada, tampoc tenia molts defectes. I al ser una bola, al fer-ho amb una mola que no és amb aigua, acalentava la pedra i quan la tens acabada, o quasi acabada, se tancava. I torna a començar. És un treball de paciència i de gust. És un plaer, per mi és un regal. Aconseguir campanes de 2 centímetres va ser una de les coses més difícils amb les quals Babot s'hi va trobar. Finalment van arribar de Portugal. L'autor de les reproduccions confessa que li agradaria poder fer la reproducció del pont de la Margineda, però diu que no vol continuar amb aquest treball perquè és massa dur. Ara només demana als governants que conservin el llegat que els mestres romànics ens van deixar per admirar-ho i gaudir-ho.